que el dediquem a una estrena, i això sempre ens agrada i ens emociona aquí al programa, perquè a partir d'ara tindrem aquesta nova secció, Planetari, amb Òscar Murillo. Bona tarda, Òscar. Hola, bona tarda. Benvingut al Volem Pamboli. Esperem que aquesta col·laboració duri, sigui extensa. Aviam, sí, cada sí. 15 dies, els dimecres al final del programa, per parlar, digue'ns-ho tu mateix. Bueno, aviam, per parlar una mica, doncs, de tots aquests temes que ja no estan tan de moda, anomenats fenòmens paranormals, els englobarem així, fenòmens paranormals, enigmes, misteris, llegendes urbanes. Per què dic que no estan tan de moda? Bueno, avui en dia hi ha altres problemes més importants que creure en suposats extraterrestres o fades, bruixes. Però bueno... Però tot i així, el misteri sí. que hi ha al voltant fa que potser no acabi de passar de moda, tampoc. Sempre hi ha la curiositat, no? Sempre hi ha la curiositat i, a part de la curiositat, fets, no? Fets que demostren, d'alguna manera, que aquest és un tema que, per molt que passin els anys, no morirà mai, perquè passen coses, i d'alguna manera, doncs, hi ha gent que es dedica a voler-ho investigar i a donar-hi una explicació, si més no, científica. Però, aviam, per entendre'ns, què entenem per fenomen paranormal? Bueno, fenomen paranormal entendríem que és tots aquells casos insòlits que passen que d'alguna manera no estan catalogats per la ciència. O sigui, la ciència d'alguna manera els passa de llarg, perquè no són constants, i la ciència diu que una cosa que no és constant no es pot investigar, per tant no es pot demostrar. Aviam, hi ha fenòmens paranormals que són demostrats però no publicats. Que també és una diferència. Sí, se saben, però d'alguna manera no es donen a conèixer. D'alguna manera, bueno, es diu que no existeixen, que això són tonteries, habladories, però sí que a darrere de tot això hi ha gent, hi ha institucions universitàries, sobretot dels Estats Units, inclús ja els governs ho investiguen. Ho investiguen sota mà, alguns per interessos polítics, econòmics, sobretot, i altres perquè simplement, aviam, si un que investiga un fenomen no entén què és el que està passant, el que no pot fer és explicar a la gent alguna que primer ell no entén. Llavors ho deixen en el tinter i allà s'ha quedat. Però, com deia, és un tema que sobretot molt el fenomen OVNI, perquè, bueno, és un de les característiques que se sap que hi ha gent que ho veu, que veuen llums en el cel, que tenen contactes amb suposades entitats extraterrestres, que això ja és un altre tema a part, molt més delicat. Que hi ha llums i que hi ha objectes voladors no identificats? Sí. Hi ha cents i cents de mils de testimonis per tot el món, documentats. Què hi ha al darrere? No se sap. Aviam, jo d'alguna manera vull fer entendre que el que jo vindré explicant aquí no és l'explicació d'aquests fenòmens, perquè no la sé, evidentment, encara que fa anys que m'he dedicat a investigar-ho, sinó més aviat portaré el testimoni, casos que jo personalment he pogut constatar que són certs, ara qui hi ha al darrere o no ja és una altra cosa, però casos i algun que altre, bueno, sí, testimoni, mite o llegenda, perquè, clar, hi ha el fenomen paranormal, llavors hi ha els mites i llegendes que això ja... Que generen al voltant, no? Sí. És a dir, fets, no? Allò que ha passat, malgrat que potser no ho puguem explicar o no ho entenguem. Sí, fets. Llavors, clar... I apuntem que no sempre cal mirar als Estats Units. No. Que potser a prop també tenim coses. Més a prop, sí. I jo, bueno, clar, jo no m'he pogut desplaçar als Estats Units, als Estats Units on sigui a part del món, ojalà. I m'he tingut que quedar més aviat a prop de casa, no? Jo soc de Canet, però jo sé que aquí a Arenys també hi ha casos. Jo en conec 3 casos que, abans d'explicar-los, m'informaré bé, perquè el primer que has de fer quan algú t'ha d'explicar una història o saps alguna cosa és constatar que allò que t'estan dient és cert, o sigui, no és una mentida, d'acord? Un cop saps que no t'està enganyant i aquella persona és una persona normal que no pateix ningun tipus de patologia psicològica, que no és un boig o un farolero, llavors el que has de fer immediatament és constatar aquella història amb altres testimonis d'on sigui per mirar de veure si allò és un fet aïllat o ha passat altres vegades. I quan constates això, llavors et poses a investigar.
Però, clar, davant de tot això ens trobem... Bueno, la gent que investiguen es troben amb molts afraus, amb moltes mentides, sobretot per internet. Clar, internet és molt maco, és una gran eina, però també és una eina pot ser de desprestigi, perquè hi ha gent que es dedica exclusivament a desprestigiar tots aquests fenòmens i el que fa és complicar la labor dels investigadors per intentar aclarir una sèrie de fenòmens que molta gent inclús els hi passa factura, perquè els hi passen coses i queden a vegades tocats inclús de per vida. Ojo, perquè aquests temes són uns temes serios, que s'han d'agafar amb pinces. Clar, potser hi ha molta gent que s'ho pren a la babalà, no? Sí. De broma, que no recau en la serietat que té l'assumpte. En la serietat. No? Sobretot el que s'ha d'evitar és entrar en temes... A mi temes que personalment no m'agraden gaire i no toco són aquests temes esotèrics. A mi tot això esotèric em fa personalment respecte. És un tema bastant seriós perquè la gent s'hi llença de quatre grapes, no pensa el que està fent o a qui està acudint. Un tarotista que li diu les cartes m'estan dient que has de tirar per aquí, has de tirar per allà, hi ha gent que s'ho creu, tiren per aquí i per allà i la vida encara se'ls hi desgracia més. No, vull dir, són temes seriosos que s'ha de vigilar i sobretot has d'informar bé. T'has d'informar bé qui és aquella persona, on et fiques, perquè el tema de les sectes, que més endavant també el tractarem, és un tema molt, molt paliagut, i bàsicament vigilar, sobretot vigilar. I en quant a els radioients, jo ja et dic, jo el que portaré i explicaré d'alguna manera el que jo he trobat, el que he constatat, i llavors, clar, cadascú és lliure de creure el que vulgui. Clar, això òbviament, aquí no anem a ni intentar fer creure res a la gent, ni intentar explicar el fenomen en si, perquè jo no el sé. Sé fins a un cert punt, no? De categories de misteris, perquè tot això se'n diu misteris. Sí, misteris i enigmes. I les diferents categories que ens podem trobar són 5. Una, ciències alternatives, medicina alternativa, ciències New Age, tot aquest moviment New Age. Llavors, civilitzacions antigues, que també tenen la seva història, i Déu-n'hi-do, ja en parlarem, perquè tot això té un inici. Tot això que ara estem i que parlarem, i que estem veient i sabem, té un inici i es remunta molts i molts milers d'anys enrere, ja ho veureu. Llavors hi ha el tema dels complots. Les conspiracions. Conspiracions. Tela amb aquest tema. Aquest té tela, Bueno, sí, té tela. Aquest és molt, molt paliagut. Llavors, els fenòmens paranormals, bàsicament, que seria, per exemple, telequinesis, fenòmens paranormals és més aviat fenòmens psicològics, fenòmens que es produeixen per la ment. Bàsicament, ven per aquí els tiros. Sí. Llavors, mitologia o llegenda, que això ho tractarà el meu company, que a partir de l'altra setmana ja vindrà un company i ja us explicarà més o menys el què, i el tema ovni. Perquè el tema ovni, bàsicament... És una part, és una part que de per si sol... Ja dona. Sí, dona. I és complicat, És molt complicat. Perquè el fenomen ovni hi ha dues coses. Un, els objectes que es veuen, i l'altre, el que hi ha dins. Dins. Suposadament. Clar, les entitats, les persones... Bueno, no, persones no, el que hi hagi. Bueno, sí, les persones, Sí, ja veuràs. Bé, tot això que ho anirem tractant i veiem que hi ha tela, no? Hi ha molta matèria, no? Com va venir el teu interès per aquesta temàtica? Pues gairebé de petit. Jo fa 16 anys que investigo com a hobby, Vull dir, no estic lligat a cap organització ni cap cosa rara, com a hobby. Va començar amb la famosa... començar no ben bé, però va ser a partir de la sèrie Expediente X. Qui no l'ha vist? Home. Que també té història, aquesta sèrie. Va començar sent una cosa i després s'ha demostrat que ha sigut una altra. I jo, m'ha cridat molt l'atenció d'arrel de tot això. Jo de petit, vaig ser testig, diguem-ho així, d'un avistament, que em va despertar també la curiositat. I, mica en mica, em vaig anar involucrant. Al principi era molt més ingenu que ara, i em llançava a la piscina sense veure si hi havia aigua, i ara no, ara ja és una altra història, i, ara més calma m'ho agafo. Home, és qüestió d'anar coneixent aquest món, no? I d'anar veient sobretot el que deies, no? Que hi ha certs enganys, hi ha fraus, hi ha gent malintencionada que el que fa, és embrutar, no? Malintencionada i no tan malintencionada, simplement hi ha gent que pel fet de burlar-se'n o d'enfumar-se'n, ja organitzen un tinglado que a més està molt ben fet, hi ha muntatges molt ben fets,
i, bueno, tu vas allà i tu creus i allò tira pelante, i no. O sigui, ara, amb les noves tecnologies, a més, es poden fer uns fotomuntatges molt bons, uns videomuntatges molt bons, i s'ha de vigilar. Per cert, ens comentaves, la secció es dirà Planetari. Planetari, sí. I té un significat. Bueno, Planetari, m'he inspirat, em vaig inspirar d'un còmic, jo llegia també còmics de petit, un còmic anomenat Planetari, de Warren Ellis, el guionista Warren Ellis, que un grup de 4 persones que venen a investigar aquests fenòmens arreu del món. O sigui, a planetari seria el significat d'arreu del món, coses que estan per tot el món, no? Disperses. Doncs això és a nivell planetari, fenòmens paranormals a nivell planetari. Em vaig quedar amb aquest nom, que ja vinc arrossegant d'altres llocs, i bueno, mira. I així, doncs, sí, però el típic nom d'enigmes, misteris, ja està molt utilitzat. Ja no... Has comentat, doncs, diferents categories o blocs en què es poden classificar els misteris, no? Sí. Quin és el que genera, doncs, potser més controvèrsia o més polèmica? L'OVNI. L'OVNI, sens dubte. I després els esperits, els ànimes en pena i totes aquestes històries, que també és un altre tema bastant pelut, perquè, bueno, això també s'ha d'agafar molt, molt amb pinces. Però el fenomen OVNI, sens dubte. A l'inici hem parlat de fenòmens que no són habituals, que no es poden explicar, que hi ha, doncs, aquest ocultisme, no? I també, ara fa un moment has parlat de complots, no? Que seria la categoria que intentaria amagar tot això, no? Sí, aviam, es diu que tota aquesta història d'ocultament d'informació va començar a partir del 47, quan es van començar a veure els primers plats voladors. Això ha estat als Estats Units. Clar, el famós cas Roswell, també qui no n'ha sentit a parlar, es diu que és el primer avistament ovni que es va estrellar, la primera suposada nau que es va estrellar a Roswell, i que de seguida els militars i el govern van ocultar, van recuperar i van ocultar. Doncs la campanya de desinformació, ocultament i desinformació, va començar a partir d'aquell any. Però, recabant, vas més enrere i veus que els nazis, el Tercer Reich, ja estaven tractant aquests fenòmens, i inclús se sap que hi ha fotos i vídeos reals, que no són fotomuntatges, dels nazis construint ovnis. Sí, i ho portaré, i inclús tinc gravacions que traduïdes en castellà, que s'entén i s'explica de tot això de què va, i, bueno, o sigui que el fenomen és bastant antic. Però la desinformació i l'ocultament, el complot, ve a partir del 47. Per un grup de persones, científics i banquers i polítics, anomenat Majestic 12, MJ12, que es coneixia. Tot això que estic explicant, la gent ho pot trobar a internet, eh? També es pot trobar a internet. Sí, el que passa que ojo amb les pàgines que van. El que dèiem, no? Sí. Que no tot el que hi ha, doncs, està contrastat, no? No. Aquesta és una de les parts potser més importants, no? En el moment en què et comuniquen, et diuen, mira, jo he vist això, o passa tal cosa, la investigació que tu fas, no? O que es fa darrere, no? Sí. Per comprovar realment els fets, no? Deu ser també la part més complicada. Bastant, perquè, bueno, quan una persona et ve a explicar la història, el primer que has d'assegurar-te'n és estudiar aquella persona, intentar averiguar els seus antecedents, si té alguna patologia, com he dit abans, psiquiàtrica, si és un malalt mental o és un fabulador, informar-te una mica, no? Llavors, comproves això i veus que és una persona normal. Agafes i comences, doncs, a contrastar la història que t'ha explicat amb altres històries similars arreu del món. O sigui, busques arreu del món, aviam aquesta persona que m'ha explicat això, si hi ha altres casos similars. Quan comproves que hi ha altres casos i que no tenen res a veure amb aquesta persona que t'ha explicat això, llavors ja t'ho has de començar a agafar en sèrio. Vol dir que aquí hi ha alguna cosa. I llavors, a partir d'aquí, ja comences a estudiar sobre el terreny, perquè una de les coses inqüestionables és les proves físiques. Una persona et ve a explicar, mira, m'ha passat tal cosa a tal muntanya, de lo que sigui. Vale. Vas a la muntanya en qüestió i busques proves físiques que avalin una mica el testimoni aquell. Clar, la policia també ho fa això, o sigui, les proves físiques són inqüestionables, que també es poden manipular, ojo. També, clar. Però bueno, ja si t'afanyes i vas més ràpid que ells, possiblement en treguis alguna cosa. Clar, són hores i hores de feina, pel que veig. Bueno, sí. Dedicació. Sí, això sí. I sobretot trepitjar peus a plom i no
no llançar-te a la piscina sense saber si hi ha aigua, perquè llavors te la pots fumbre i bastant grossa. Molt bé, Òscar, no sé si vols afegir alguna cosa més d'introducció. Bueno, la setmana que ve ja començaria a explicar alguns casos documentats. Començarem pels documentats. Intentaré, doncs, que el meu company porti temes de mites i llegendes. M'informaré de què Arenys, quins casos hi ha. Perquè, bueno, ja et dic, en sé de 2 o 3, però, bueno, miraré aviam si els estudio. També de Canet, on també en sé, i altres llocs. Com bé dèiem, no cal marxar massa lluny, que potser aquí tenim cosetes per explicar i analitzar. I això ho farem cada 15 dies aquí els dimecres a la ràdio. I em deies, si algú té algun tema, si algú té algun dubte, doncs pot enviar-nos un mail, pot trucar-nos. Sí. Això està clar, si a partir d'ara que encetem aquesta nova secció, doncs teniu dubtes, us interessa el tema, doncs a volempamboli@radioarenys.cat ens podeu escriure i nosaltres li passarem a l'Òscar, al seu company, perquè responguin ja directament, en directe, si pot ser millor. Perfecte. I bé, agrair-te doncs, aquesta introducció i t'esperem d'aquí 15 dies amb moltes ganes ja d'entrar en matèria. Molt bé. Moltes gràcies. Serà perfecte. Fins aviat, Òscar. Vinga.